Grab yourself a beverage, a hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like my name was Cuba Gooding. It ain't fool's gold, it's gold, fool. Can't stop, won't stop, keeping it old school. So cool. Big Spoon is my nom-de plume. I keep it popping like a needle in a new balloon. And if you don't know by now, then you need more schooling. Bueno, bé, he començat molt bé, he fet la primera volta a 0 i ara porto 7-1. Però bueno, espero que no se m'escapi cap més i acabar amb el tema del moped. He començat bé, però llavors he fet un 5 en una zona de 0 i de moment ho estic fent bé i si no faig cap més error doncs potser puc guanyar, però és difícil després de fer un 5 perquè només en 5 zones 2 voltes costa molt de recuperar i llàstima del 5, si no jo estic molt contenta de com ho he fet. Let me burst on this verse. I rock steady, but I never rehearse. And every verse I work is right on the money. Yo, I got more raps than a mummy, honey. This be the boogie to jumpstart your ventricles. Strapped on the track like tentacles. I put the squeeze on these other MCs, cutting imitators off at the knees. Oh please, the way I'm ripping it up, I never let up. So hold on to your buzz and I'ma wake you up, show you how it's done. I'll kick your swagger in the athletic cup, son. I'm blessed to be spitting these rhymes instead of sitting in a cubicle and losing my mind. So this is my time to shine, and I'ma do it so bright I'll make busters go blind. Up, up, and away we go. Up, up, and it's making me glow. Up, up, and away we go. Up, up, and I'm liking it. Up, up, and away. Bueno, jo en general estic contenta, l'únic que al final he quedat segona per un peu. Pel 5 aquest que comentàvem, si no hagués fet aquest 5, doncs el de més llavors ho he fet tot superbé i llàstima d'aquest 5. Bueno, al final anava bé, anava molt bé, anava a 0 i hi ha hagut una zona que al primer pas he entrat una mica desconcentrat, també estava ja cansat i res, bueno, he fet un 5 i al final he quedat segon amb 6 peus. Avui la carrera ha anat bastant bé, bueno, molt bé. Ha sigut molt divertit perquè entre jo i en Pol hi ha hagut molt de frec i ella ha fet una primera volta molt bona amb 0 peus i jo he fet 2 i després a la segona he pogut corregir els errors que he fet a la primera i he fet 0 peus. I la veritat que molt content, és la segona victòria d'aquesta temporada i esperem seguir així.